Mai no hi som per compromís. Mai no hi som per compromís. Són la veu integradora que en sa essència glosadora començar amb un nou país. Poc a poc i em vencis, em de convèncer per vèncer que en aquell moment comença una nova construcció i una idea de nació que per si mateixa defensa. La defensarem al trança, la defensarem al trança i haurem d'anar a votar. Més gent han d'anar a cercar per fer tombar la balança. I no tenir gent banyuda que fa temps ha traïcionat la nació del desestat amb una sola quimera per anar a una Europa sincera. Hi hem d'anar amb sentit i a mi passar per Madrid troc que es fer massa voltera. Ai, volem anar directe, ai, volem anar directe, ja basta d'en revoltar, hem de parlar fort i clar i començar ja el trajecte. I una concepció d'Espanya, i una concepció d'Espanya impossible d'aguantar. Ja de massa temps ençà ens fa envolta nostra entranya. Amics, oi, posant-se i molt mantenim fidels perquè ens atac cruels aixequen noves palanques, tallen espí de tres branques per on queden ses arrels. Creer.
Catalunya ja tens camí decidit i d'Espanya se n'allunya i d'Espanya se n'allunya i ho fan seny i amb bon sentit cloaca que hi caspitar no aconsegueix molt més que seguir donant batalla que seguir donant batalla i que continuïs procés perquè no lleven saber d'una nació entestada una branca s'empaltada decidida gosarada i prest hi haurà espí sense. Per hem de parlar d'Esquerra, que no hem de parlar del PI, que no se volen lluir, pots estimar sa terra, però avui no són aquí. De pins n'hi ha vol que anar, el PI de Formentor, i és que et sa mateixa vena, i és que et sa mateixa vena, i sa sang d'una nació. Per tant, nosaltres no hem de ser mai una branca teada, i hem de seguir sa mirada, Catalunya estimada, i clamar el nostre recer. Nosaltres hi volem arribar, Ventura i som més en fora, però crec tard o d'hora, però crec tard o d'hora, Mallorca hi haurà d'anar. I Mallorca partirà segura i falaguera quan sigui capdavantera, quan sigui capdavantera amb consciència per votar. És normal que siga mare, amics meus capdavanters, en tot allò que no em para, en tot allò que no em para un intel·lectual procés. Som capdavanters, quin mal en ses coses més ferestes. Sa majoria social no ve coses com aquestes, viu a un món molt banal. Per això sa majoria absolutes del PP, es partit capdavanter, es partit capdavanter i en sa beneiteria. Arben són capdavanters i arbera són majoria, però posant interès jo crec que arribarà el dia de gita fer girar aquest procés. No mos hem de resignar si ara som minoria i d'on
Europa, educació, llengua, també identitat, i una insularitat, i una insularitat orfe de prospecció i orfe de tal colló dins es consolat demà. Amics, tot pot millorar, tan sols pot anar millor, tant el món com està, que quan Mabel Cabré pot dir a un altre nazi, vol dir que sa democràcia, vol dir que sa democràcia està feta malbé. La banalització de fets tràgics de la història i pot ser un gran error, perquè perdre la memòria pot dur la repetició. Per tant, hem de parlar clar i no s'equivoca. Maribel torna a partir i torna a engrandir sa soca, que altre temps va enaltir. Estaràs com estaràs, poble meu, si no medites, estaràs baix unes fites que tindràs en estaràs. Estaràs baix un fracàs, poble meu, si estàs amb ella, estaràs quina femella, més la pobra n'és audaç. Li faltes sentit comú, no sap que són seqüeles i d'Europa just mordó lo que compra per Brussel·les. Si a Brussel·les vol comprar, ai, podria lluita amb pesar-nos
Alemanya mos comanda i això ha de canviar. Déu meva, tu quina panda i no mos volen escoltar. Metxilla va menjar poll, junt amb Merkel ja mos queda. Déu meva, això és un do i els haurem de posar veda. A Turín ja aquesta caça de ser nacionalitats. I ja basta d'amenaça en els drets i ser llibertats. Quants ahir abans de sabre certes informació. Ells ja varen escometre i sense fer ús de raó. Sa xarxa socials bullien per sa radicalitat. I així tots ja farien democràcia i dignitat. Jo no sé si els seus pensaven en l'assassinat en si. O si ja també mataven qui no volen embestir. Per tant, no entrem dins el joc i servem la democràcia. Cada cosa en el seu lloc, si no serà una desgràcia. Però de nazis no val que cosina qui en raona. Perquè això no és natural i et sona mal. Per tant, amics, feis camí i acudiu cap a Europa. I fei callar aquesta tropa i cerqueu un altre destí. I si trobau pembeussar qualque lloc de més al nord, i deixeu-lo per allà i serà la nostra sort. Sempre està indecida. Joan, una paraula. Somni. Somni. Jaume, una paraula. Independència. Independència. El pi. El pi. De Terneger, de ses tres branques, passadilles. Seny. Seny. Seny, el pi, independència i somni. Ja no és hora de dormir, ja no és hora de dormir, hem de desvelar aquest somni, perquè aquesta nit d'insomni ja ha d'arribar a la fi. Si hi posen seny, tindrem força, i si hi posen força, sentit. Si hi posen sentit, s'envit, ningú mai no ho podrà torcer. Si fregam endins escorça, trobarem ja un pinau dins el vell.
Però m'acou dir aquesta vegada que falta fer una feinada per sortir mig d'aquest brou. Mallorca era molt petita i aquí estem malament. Com s'engrandeix el continent encara marca més fita. Aquest poble necessita un poquet de llibertat, un poquet d'identitat que Esquerra crec que demostra si pot ser l'Esquerra nostra que dugui a la dignitat. Dignitat educativa que en Jaume Sastre pregona que s'assemblea li dona en tota la iniciativa. Per això ningú mos priva de seguir lluitant, somiant, jugant pel somni més gran que pot tenir aquesta terra, que li vol un futur d'Esquerra, que segueix sempre embancant, cercant una independència democràtica, bona i clara, mostrant sempre bona cara i mostrant aquesta essència i tota la coherència que podem tenir aquí. Badalles per on Xurí, ahir m'improvisa just ara, perquè aquell parlament, mare, que vol ser aquí mateix, accidea que d'un neix i que et soni just l'empara, perquè això és identitat que he tenguda, mantenguda dins la vida que he viscuda en tota la llibertat, per allò que m'han mostrat, per allò que el poble em dona, perquè jo som la persona que pensa i medita així per construir un nou condó sempre del nostre destí. Per tant, tots hem de gaudir i hem de votar. Esclar, han de votar i pensar, perquè poble que no pensa normalment se queda sense opcions per avançar.